Hola a tots. Anem a fer una entrevista a Mireia Gimeno Pellicer sobre la dieta vegetariana energètica, perquè pensem que té molt a dir sobre el tema. Per presentar-vos un poc de la nostra entrevistada, vos direm que Mireia Gimeno va néixer a Barcelona l'any 1980. És professora titulada pel Centre d'Estudis Naturistes i ha realitzat nombrosos cursos com alimentació energètica i natural. També és assessora nutricional de l'ONG de Defensa dels Animals Anima Naturalis i ha guanyat diversos premis al canal Cocina. Bé, la entrevista és un poquet especial perquè el que hem intentat és plantejar-li a Mireia els tòpics que la gent pensa sobre la dieta vegetariana energètica, moltes vegades sense conèixer res respecte al tema i basant-se en idees absurdes o prejudicis. Volem que una opinió especialitzada ens aclarisca dubtes sobre aquest tipus de dieta. Bé, la entrevista és una miqueta especial perquè hem intentat fer un experiment que es basa en plantejar als nostres familiars i amics que volem ser vegetarians, que volem dur a terme una dieta vegetariana energètica. Per aixina plantejar a Mireia els tòpics que la gent que desconeix el tema d'aquest tipus de dieta pensa. Per què no preguntar directament als familiars i amics què opinen sobre la dieta vegetariana per saber els tòpics? Doncs perquè pensem que fent-nos passar per vegetarians, les seues opinions seran més sinceres, més directes i més de veritat, que al fi és el que volem obtindre amb aquesta entrevista. Bé, sobre l'oferta i varietat d'aliments d'una dieta vegana, la gent ens ha preguntat que si no mengem carn ni peix, què menjaríem? Només fruita i verdura? També diuen que ells, si feren això, es moririen de fam i que si hem pensat a tot el menjar al que renunciaríem. La nostra pregunta, Mireia, és cert que ser vegetària significa que només es poden menjar molt poques coses i que la dieta resultaria molt poc variada? Ens pregunten que quan aniguem a un restaurant, què farem, què dinarem? També ens diuen que no és tan fàcil trobar un lloc de dinars ràpids vegetarians com trobar un McDonald's, per exemple. I també que ser vegetarià no seria gens còmode ni senzill. La nostra pregunta, Mireia, és que si l'oferta de serveis de menjars preparats o ràpids vegetarians és reduïda i que si és difícil per a un vegetarià dinar fora de casa. Sobre lo saludable o no que pot resultar ser una dieta vegetariana, ens diuen que ens faltaran nutrients a manta per tots els puestos. També que pensen que no es pot menjar bé i ser vegetarià al mateix temps i que com pensem aportar tot el que no ens dona la carn, que si en pastilles o en suplements, i que això no és dinar, que no resultaria saludable. També que tota la gent que coneixen que ha sigut vegetariana, per un motiu o per altre, ha tingut que deixar de ser-ho. En concret, aquest cas es refereix a un cas d'una persona que va decidir dur a terme una dieta vegetariana però que la va tindre que deixar perquè va perdre pes excessivament. I finalment es pregunten si podrien fer esport amb la mateixa intensitat que una persona que no menja carn. La pregunta que et proposem, Mireia, sobre aquestes opinions és que si ser vegetarià afecta positiva o negativament a la salut, que com es supleixen les carències que pot provocar una dieta sense carn, que si és possible que dur una dieta vegetariana produeixi problemes seriosos de salut i fortalesa, per exemple, el que dèiem del fer esport o la pèrdua de pes. Sobre els motius que fan que algú prenga la decisió de ser vegetarià, la gent ens pregunta que per què, que què se'ns ha passat pel cap, que si és que ens sentim malament menjant carn. I sobre motius econòmics ens diuen que ser vegà de segur resulta molt més car que vaig a capritxet. Nosaltres et plantegem dues preguntes, Mireia, que és, primer, la gent decideix més freqüentment començar amb una dieta vegetariana per motius de salut o per experiències personals o motius relacionats amb l'ètica? I segon, que si ser vegetarià pot desembocar en un problema econòmic, que ens referim a que els aliments siguin més cars i més difícils de trobar. Sobre dietes específiques, variants o curiositats, ens diuen que si a la dieta vegetariana afegiríem el peix, perquè hi ha persones que si mengen peix, diuen que són vegetarianes i mengen peix. També ens diuen que ells ho senten, però que es tractaria d'elegir entre la seva vida o la nostra. I que
menjar carn és així de sempre, que els més grans es mengen als més petits, que és llei de vida. Nosaltres, Mireia, es plantegem dos preguntes. Per què algunes persones inclouen el peix a una dieta suposadament vegetariana? I per què, que si penses que menjar animals és una qüestió obligatòria o inevitable, és a dir, llei de vida? Penses que això és així, no? Bé, passem a la segona part de l'entrevista. Són preguntes més sobre tu i sobre la teua experiència amb la dieta vegetariana. I primer de tot, ens agradaria que es presentares i que ens contes coses sobre tu i sobre el teu dia a dia. Bé, com vas portar a terme el canvi de dieta? Què opinaven les persones properes a tu? Com ha influenciat la dieta a la teva vida diària? Ens pots explicar la diferència entre una dieta vegetariana normal i una dieta vegetariana energètica? I entre ser vegetària i vegà? Què podem trobar a la teua web mireiajimeno.com? Quin és el teu plat o ingredient preferit? Quin plat recomanaries per sorprendre algú que menja carn? I per a esportistes? Doncs res, Mireia, moltes gràcies per les teves respostes. Dir-te que ha sigut un plaer fer aquesta entrevista i investigar un poquet sobre el tema, perquè jo, que no soc vegetariana, que real, o sea, soc qui s'ha fet passar per algú que vol dur a terme aquesta dieta, m'ha paregut molt interessant el tema. Moltes gràcies. Bé, i per acabar, ens agradaria molt que ens enviares una salutació per a Diania TV. Gràcies.